Si era aquí fa un moment, ara estava mirant... Per què em toques les meves coses? Carinyosos, vols per allà, ja, endavant. Però em sembla que a mi m'agrada més sense. Tots són uns miserables. Ha renyit amb tots. Amb tots. Ella fotria el cap. No! Sí! No? Tota la merda que porto a dins. Ja és aquí! Sant Marcí i les... Ja fondo! Va, fond! Un altre! Ei, Edgar! Edgar! Què? Dona, Què trames? estàs inquiet? Estic expectant. Ah, fas bé. Ara, cuina! I mai em podràs. Però quin és el teu món? Quin gran